treballar per qui dóna la sort o mala sort, que som tots artistes. Presentem avui una exposició en grup, cada obra té una mica a veure amb l'altra. Es coneix poc dels artistes joves i contemporanis, en general tenen poca ressonància a l'estranger. És molt complicat desenvolupar l'obra si no hi ha propostes com aquestes. El govern, no, de Catalunya, vull dir, aquest tipus d'institucions han procurat que es produeixi aquest encontre. Que no sempre es troben galeries tan grans, clares, no? Perquè té moltes finestres. Quan he entrat ara a l'exposició, m'ha agradat veure-ho de nit, perquè ahir quan ho vaig muntar era de dia, que es veu diferent, no? És una obra que també canvia amb la llum del dia. He fet aquesta instal·lació de paper, que és com una espècie de dibuix tridimensional, i el que m'interessa és poder caminar al voltant i tenir aquesta sensació de moviment de manera física. La Galeria Wedding és ideal per poder presentar cultures. Es dedica al diàleg intercultural i ens obre les portes a poder presentar els artistes catalans amb la intenció d'apropar Catalunya a Berlín, Berlín a Catalunya, la galeria al barri i el barri a la galeria. Normalment jo faig pel·lícules i curts. Aquest és el meu primer vídeo que exposo en una galeria. I l'he escollit perquè és el més curt. Crec que funciona molt si es veu concentrat en un monitor més petit i en una sala més petita, on la gent, en lloc de seure's, es mou i està més acostumada a veure coses més curtes. Sí que hi ha un vincle, que és que allà on creixem, que en el nostre cas és Catalunya, hi ha un factor dominant, que és el de la llum, i el de la relació amb el símbol i la natura. Això, que són unes representacions dintre d'un tipus d'interpretació del Gènesis, aquí, per exemple, intervé l'estrella, no? L'estrella, el que representa per un jueu i el que representa per un catòlic no té res a veure, l'estrella. L'obra que presento aquí s'ha fet expressament per aquesta exposició. Juntament amb la Marí i la Cati vam estar mirant la meva obra i els interessava aprofunditzar aquest tema de la natura. Els artistes, els músics, tot allò que expressen és el resultat de totes aquelles vivències que hem viscut a la vida. Hi ha una part molt important de Catalunya aquí darrere. Überrascht waren wir, denke ich, von der Flut an Zusendungen auf diesen Open Call, den Marie und ich gestartet hatten. Und wir hätten wirklich nicht damit gerechnet, dass so viele katalanische Künstler hier in Berlin aufhalten. Die Arbeiten, die wir hier an den Wänden hängen haben, haben wirklich einen ganz hohen künstlerischen Anspruch und werden viele Menschen begeistern. No puc evitar pintar persones, el que nosaltres sentim, els problemes que tenim, amb el que ens confrontem. El que més m'apassiona són les cares. Els colors no els trobes a una ciutat com Berlín. Els colors els portes de casa. La primera sorpresa va ser que sí, efectivament, comptaven amb mi. La segona va ser conèixer a les comissàries de l'exposició, que són increïbles. L'última ha estat veure quanta gent ha vingut i com han quedat les obres. Em sembla que és una bona confluència de les dues identitats que d'alguna manera ara tinc. Tenen una presència molt, molt forta de la pintora, il·lustradora alemanya, Käthe Kollwitz, i tenen aquest no sé què entre pintura romànica, aquest tan èmfasi. Grans noms que tots ja coneixem, no? Doncs Tàpies, Miró, Dalí, ja han fet el seu gran recorregut i, en canvi, doncs, hi ha molts joves artistes i, precisament, aquí a Berlín, que és com un gran atelier, està molt bé donar-los plataformes perquè es puguin expressar i jo penso que aquesta ha estat una bona oportunitat.